Arriba l'estiu a la reserva de Boumort i un equip format per tècnics de la Fundació Trenca, agents rurals, veterinaris del grup Wellcome de la Universitat Autònoma i un expert de sarga s'endinsen al bosc amb una missió: protegir un gran rapinyaire. Des de la Fundació Trenca som els encarregats d'executar el seguiment de la població de voltor negre. Desembre i gener és l'època de zel, i on és allí el que fem és fer el recompte de parelles. Seguidament el que fem és buscar tots els nius i controlar la reproducció. Controlem la posta, el naixement i després el creixement dels polls. Els agents rurals col·laborem a través del grup de suport de muntanya, que és un grup especialitzat en treballs verticals. També per part del cos d'agents rurals aportem anelladors experts que efectuen pròpiament el que és el marcatge dels polls de voltor. Els membres del GCM pugen a l'arbre i un cop estan a dalt, amb una bossa ja preparada pel marcatge, es captura el poll de voltor negre, que això es fa de manera el més ràpidament possible amb una manta per tapar la visió, i després, acte seguit, se li posa una caputxa, que llavors sí que ja aïlla l'animal de la visió, el deixa més tranquil, es col·loca el poll de voltor a la motxilla i es torna a baixar amb la corda fins a la resta de l'equip del GCM que està esperant a la base de l'arbre. Una vez los agentes rurales bajan el pollo se pesa y se comienza a tomar una serie de muestras. Cogemos una muestra de sangre para realizar una analítica sanguínea completa y de esta sangre también se realiza el sexaje del pollo y se analizan también valores toxicológicos como el plomo, la presencia de tóxicos como los rodenticidas, antiinflamatorios o residuos de antibióticos. Aparte de la muestra de sangre, también cogemos otras muestras, que son unos hisopos tanto de la cavidad oral como de la cloaca, y con estos hisopos lo que hacemos es detectar la presencia o ausencia de algunos agentes infecciosos o parasitarios y también la presencia de resistencias antimicrobianos. Els marcatges s'executen quan els polls tenen 80 dies, més que res pel desenvolupament del poll. Si passéssim dels 90 hi hauria possibilitat, perquè ja són més grans, ja comencen a exercitar possibilitats de que poguessin caure del niu, i també una mica a l'hora de ficar anelles i a l'hora de ficar el GPS ja tenen un creixement més o menys a lo que seria la mida d'un adult. Normalment els polls van anellats amb una anella metàl·lica, que és l'anella oficial, amb un codi que això ve donat per l'ICO, que és l'entitat que gestiona l'anellament a Catalunya, i a l'altra pota es posa una anella de lectura a distància per poder fer el control d'aquests voltors amb telescopi. Alguns polls es marquen amb dispositius GPS que permet el seu seguiment a distància, i per això comptem amb l'ajuda del Govern d'Aragó amb tècnics de l'empresa Sarga que ens ajuden al marcatge amb GPS d'alguns polls. És una espècie molt longeva, pot arribar a viure 20-25 anys en llibertat, fins a uns 30 en cautivitat. Només per un ou, per això, perquè tenen una vida molt llarga, i l'èxit reproductor és del 50%. Aquest any estem dintre d'un rècord aquí a la colònia, perquè hem arribat a tenir 13 polls de 17 parelles reproductores. Aparte de para evaluar el estado de salud de los pollos y ver cómo está yendo el programa de reintroducción y poder evaluar un éxito a largo plazo, el hacer un control sanitario y detectar presencia de tóxicos o otros residuos medioambientales es importante para evaluar la salud medioambiental, ya que las grandes rapaces y animales como los buitres, ¿no?, que son carroñeros, son también centinelas e indicadores medioambientales de grandes cambios.